sure do, Dora. It's mi amigo, Aaron Neville. Hola, Aaron. Let's sing. My sister told your sister, singing in the choir. My sister told your sister, I'm gonna take the song up higher. Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. Aiko ande. Giacomo Pino andande. Giacomo Pinane. talking about hey now, Hey now, Aiko ande. Giacomo Pino andande. Giacomo Pinane. Hola, sóc la Ceci i sóc la subdirectora de l'escola d'esquí i la responsable del jardí de neu. L'horari és a partir de les 10, de les 12 i de les 2, des dels 4 fins als 8 anys. Els pares poden deixar el nen tot el dia aquí al jardí de neu i si es canseu podem combinar amb la guarderia. Hola, papa. Hola, mama. La guarderia és un espai tancat acondicionat per nens petits fins als 4 anys. Les activitats que fan és pintar, jugar, mirar una pel·lícula. Un cop que els nens ja han entrat dintre del jardí de neu, els hi hem demanat el nom, el número de telèfon del pare i els hem demanat el nivell, als nens debutants els baixem a la part de baix, a la zona més plana, per treballar. El rotondo ens serveix per treballar molt en l'equilibri, ens va superbé. Que aquí caminaríem per les catifes de colors i els ensenyaríem a fer la cunya lliscada. Quan ja la cunya ja la saben fer i ja han treballat prou aquí al pla, ens aniríem a la cinta transportadora. Llavors el que fem sempre és que s'han de quedar quiets i transportar-se cap a dalt.